Hola, què tal? Com estáis? Tornem a estar aquí amb la Violeta, que pobreta vol marxar. I estem aquí perquè avui farem el Dog Yoga Challenge. Que pot sortir malament? Sí. Pot ser que la Viola no vulgui fer el vídeo? També. Però s'intentarà. I bàsicament és que anirem buscant postures de fer amb gossos i les intentaré fer. I ja està. Vine, bebé. Mira, la Viola està plorant de cames. Està fent zero força, o sigui, la veieu. Viola, per què amb tu no es pot fer ioga? No me quiere. Jo ja no intentaré fer res més. Así no ho feo, no crec ni que ho publiqui, pero por si acaso. Así que recordad, en mi casa no me quieren y Piwi tampoco, pero espero que vosotros tengáis más suerte. Hasta la vista.